Nosaltres entenem la política com una manera de posar la vida de les persones al centre de les nostres decisions, per sobre, sobretot, d'interessos partidistes, econòmics i personals. Per començar, volem impulsar una democràcia més directa, volem que el poble participi de les seves pròpies decisions, que sigui sobirà. Volem limitar els sous i els mandats dels nostres polítics. Volem seguir amb els pressupostos participatius que creiem un encert. Però per contra volem acabar amb l'opacitat, que atorga 20 anys de majoria absoluta. No pot ser que hi hagi gent a l'Ajuntament des d'abans que jo naixés, i aquest any en faig 30. Creiem que hi ha d'haver transparència en les decisions que pren el govern municipal, que s'expliquin les coses i que respongui les preguntes, per començar, en el ple. I és que a vegades l'Ajuntament s'omple la boca amb títols com el de transparència, però per nosaltres estan buits de contingut. Per exemple, és equiparable al títol de Vila Florida, que es contraposa a les polítiques municipals respecte als camps, les muntanyes o amb el POM.